Bon dia i salutacions als nostres espectadors des del carrer de l'Església de Bicorb. Benvinguts al web d'Apunt Mèdia, on anem a oferir la gran final de la primera categoria femenina de l'edició número 39 del Campionat Autonòmic de Raspall Trofeu Diputació de València. Gran premi a Prop Telecom. El poble de Bicorb, referent en la modalitat de la raspada, acull durant tot este cap de setmana les finals femenines de l'Autonòmic de Raspall, en totes les seues categories. Ahir ja es van disputar algunes i avui, al llarg del dia, s'acabaran de completar les que falten. En total, primera, segona, tercera i els 3 nivells de quarta. Ara ja veiem a les jugadores escalfant, tenim el plat fort. La gran final de primera, protagonitzada per l'equip local, Cooperativa El Progreso Bicorb, format per Victòria i Mar, i l'equip de l'estudi Martí Borbotó, que comptarà amb Irene, Amparo i Anabel. Bicorb lluitarà pel seu sisè títol consecutiu, mentre que Borbotó jugarà per la 8a Copa de Campiones. M'acompanyen en els comentaris José García Boscà, Moro, expilotari i tècnic del Centre d'Especialització de Pilota Valenciana, gran coneixedor del món de pilota i del raspall en particular. Bon dia. Bon dia. I Alfred Hernando Freddy, també expilotari i comentarista habitual de la casa. Bon dia. Hola, bon dia. Quines expectatives teniu de la partida d'avui? Bueno, la veritat és que és la millor final que es pot oferir i jo crec que l'espectacle està assegurat. Són 5 jugadores que estan a un nivell molt alt, en primer escalafó de les xiques, i la veritat és que anem a veure una gran partida. Venen les dos de fer una competició espectacular, perquè realment l'equip de Borbotó arriba invicte i l'equip de Bicorb pràcticament només ha perdut una partida, va ser en les semifinals contra l'equip de Beniparrell, que també és un equip de molta categoria. Sí, bueno, la veritat és que l'equip de Bicorb porta una marxa, ara ho estàvem raonant Moro i jo, impressionant, guanyant els últims anys, i és l'equip a batir, no? Però com també comentàvem que les 3 jugadores, Irene, Anabel i Amparo, estan en un moment de forma brutal, no han perdut cada partida i bueno, anem a veure una partida preciosa, jo crec que no la podem perdre, no? Així veiem ara a les protagonistes, que estan fent la presentació en aquests moments, i anem a comentar un poquet quines són les jugadores. En l'equip roig tenim a Victòria de València, Victòria Díez, que es jugarà de rest, coneguda perquè té ja 4 campionats individuals, acompanyada de Mar Jiménez, de Bicorb, que jugarà en la posició de mitget, 2 jugadores molt joves però ja veteranes. Ja veteranes en el món. Per l'equip de Borbotó, al rest jugarà Irene Badia, natural de Massamagrell, la jugadora més jove de totes les que van estar avui en el camp. I després tenim Anabel, una de les més veteranes, de Tavernes Blanques, jugadora de mitgera, i Amparo Martí, que jugarà a la punta, tot i que les dos, Anabel i Amparo, són mitgeres habitualment. Sí, les dos juguen de mitgeres, però en aquest cas també poden jugar a la punta. Veiem així com s'estan fent en aquests moments la presentació. Bueno, un dia també de reivindicació de la figura de la dona dins del món de la pilota, no? Sí, la veritat és que en els últims anys hem passat d'una barbaritat de xiques jugant en les escoles públiques, diguem, i després en l'escola de tecnificació. Han passat de tindre'n 15 o 20 a tindre'n 400, vull dir que en uns anys han evolucionat una barbaritat. Veiem ara la reballada, així el color blau, suposem que triaran anar al dau, no? Al dau, sí. Sí, perquè en aquest cas la pilota nova jo crec que en el carrer fa molta feina. Julio està fent ara, indicant-los per si hi ha alguna pilota que pega en algun balcó i és fora, per a que sàpien si tenen que jugar a l'aire, al bot, o perquè el carrer és un poquet peculiar en aquest aspecte. Sí, perquè són jugadores que estan més habituades a jugar al trinquet, no?, més que al carrer. Sí, però juguen a tot, no? S'habituen a tot, perquè a lo llarg de l'any hem vist moltes partides que tant juguen en carrers, en trinquets, com en carrers artificials també, amb la qual se fan a tot. A més, són grans professionals que se preparen perfectament i entrenen per a donar un bon espectacle. També volia dir que el carrer de Bicorb, així en la població de Bicorb, si no és el que més es juga en el carrer de tota la Comunitat Valenciana, és un dels que més. O sigui que així és habitual veure una partida el fin de setmana arreu.
Quines són les característiques principals d'aquesta carrera? Bé, a veure, és un carrer peculiar, com t'he dit, perquè fa ample, després al final allà el rest fa un poc estret. Jo he tingut la sort de jugar moltes vegades així. És un carrer molt jugador perquè, ja t'he dit, allà a la part del rest, al no ser molt ample, pots agafar molta canxa. I res, les cases són prou altes, en aquest cas se'n calen poques pilotes, el que sí que n'hi ha són molts tops, com a veure, això és habitual en tots els carrers. I res, ahir tinguem a l'església, que la tinguem a la part de darrere. És una cosa molt rara en un carrer perquè fa com un rebot, que en aquest cas sí que es pot jugar. També un dia de calor avui, això pot influir, no?, en la partida. Sí, però jo ara, a la temperatura que estem ara, jo trobo que les xiques estan prou a gust, no fa molta caloreta encara. És un carrer que la veritat que en aquests moments no li dona gens el sol. Està molt ben orientat per a fer una partida de matí. Suposem que potser després, quan vaig entrar del sol, això podria afectar una miqueta la visibilitat de la pilota. Correcte, sí. Sobretot a les pilotes que vinguin per dalt, o sigui, que el sol puga molestar, però no. Però jo, en general, jo crec que si la partida dura hora i algo, jo crec que jugaran en sombra. Veurem si ara les jugadores de Bicorb, favorites probablement també, perquè damunt juguen en casa, no? Sí, a part de que juguen en casa són les 4 últimes guanyadores, o sigui que damunt són les dos de l'escalafó, la rest campiona i la mitgera també. Número 1 també. Vull dir que... Evidentment, són el rival a batre. Sí, la veritat és que sí. Però ja t'he dit que l'equip de Borbotó, Amparo, la mà bona d'ella és l'esquerra, que en el trinquet sobretot, Freddy ho pot dir, la mà esquerra fa molta feina, que tapa la muralla, i la veritat és que tenen un gran equip també. Bueno, Amparo és una jugadora que quan entra en xoc i escalfa i agafa la recta, no? El condís moltíssim. El que passa que normalment comença un poc ahí dubitativa, no? Però una vegada escalfa li condís molt ahí davant. Pot fer molt de 15 ahí davant. També és la més veterana, o sigui, que sap molt de finals, saps? Sí, que no se le va complicar el braç, no. I la que tinguem, la que m'encanta a mi és Irene, també, que l'últim any ha progressat una barbaritat. Està una bona atleta, una molt bona atleta, una atleta potent, molt potent. Sí, l'últim any ha millorat molt i estem molt contents en aquest aspecte. Claro, és que la joventut té això. Sí. N'hi ha molt bona cantera, tant a nivell masculí com femení. Sí, el raspall sobretot, n'hi ha molta joventut i això és igual a molt de futur. Sí, però el que vos comentava, així no regala ningú res. Irene treballa molt bé, té el seu preparador, després ve a l'escola de tecnificació, a veure, estan tota la setmana estudiant i pilota. Sí. Bueno, hem fet el bat de bo, va començar el joc, la partida, recordem, és a 40 tantos i s'inicia a partir de 5 per a cada equip. Es disputen... Ja com vaig a pilota. Uf, que barbaritat, una atleta... Atleta potent, diria. Sí, no està escalfant el braç, no, el braç es nota que el té calent ja, perquè la primera que ha soltat... En una final no n'hi ha que calfar res. 15 de pacte. Al carrer les partides i els jocs solen ser més ràpides, no?, que els trinquets. Sí, per això es juga més jocs. Damunt té tops en portes i balcons, i això també fa que es facin els 15 més a pressa. Irene la torna ara, Mar. Amparo aconseguir tornar-la. A veure, Victòria. Molt llarga. L'aconseguís tornar Mar. Mira Mar, mira. Mira Mar com carrega. Carrega llixa li se queda. Sí. Ara tira a terra. La pilota va fent-se 15 ja, No la donen. La té preparada. Es riu perquè... Hasta que la donen. Es riu perquè veu que està molt prop. Sí.
I no la donen, no la donen. Sí. És que una final té això, I 15 per als rojos. Una final dol donar-la, Jo estic segur que si hagués sigut una partida normal, de festes ja l'haurem donat ja fa rato. Però en este cas, en la final, pues no. Torna Irene a la treta. Molt bona treta. I molt bona parada, també. Sí. Torna Uf, Mar. ja l'ha ficat per ell. Mira. Ja l'ha ficat. Ha topat. Però està parada, no? Sí, està parada, la traurà per jugar-la a l'esquerra. Recordem als nostres espectadors que quan en un carrer la pilota es queda parada o Correcte. ajustada, no? I és perillós Sí. raspar-la, l'equip que té la possessió de la pilota, Sí. no? La pot És- parar al mig. És totalment al no? revés que en el trinquet. En el trinquet, quan la pilota puja de l'escala, la parem i la juguem en la dreta. Bueno, la mà dominant de cada jugador. Resta Amparo. Ha topat, Sí. altra volta. És el perill. El Jo perill crec, d'escarrer. I jo crec que la donaran 15 altra volta, perquè està molt Sí, prop. i ve molt a pressa. Correcte. Bueno, és curiós, la pilota parada que tenia Irene, l'ha raspat en l'esquerra, no ha tingut la sort de raspar-la bé, però raspa pilota parada més en l'esquerra que després trau en la dreta, no és... En aquests moments, 30 per 15 a favor de rojos. Torna a traure Irene, molta intenció. Anabel, torna Victòria. Segueix espentant Anabel. Marc, aconsegueix tornar-la. També molt de piloteig, Molt bé, molt bé. Molt de piloteig en principi de Molts partida, jugadores, sí. Va corregent. Pilota per la cera. Sí, no s'enganxa. Ara sí. Ara sí que s'ha enganxat. És el perill de buscar Clar. sempre als costats, Sí, sí, no? sí. Sempre... Amparo se la podrà traure. Sí. Va fora i 15. 15 blau. 15 blau i ja tenim a tots la partida. També penso jo que les jugadores, a l'estar acostumbrades a jugar al trinquet, solen, per a dir, encara ser als costats. Sí, i ahí està el perill, ahí se queda. I en este cas, pues, Sí. pues Sí, és que també els 15 també està si la gires un poquet. Correcte. Però, claro, corres el perill de que s'enganxa, no? Sí, Ahí sí. està. de carrer passa això. Això aquest és un molt bon carrer, Molt un bon carrer, sí, sí. molt cuidat, la veritat que enhorabona, no? Perquè és un carrer que té moltíssima visibilitat i preciós, un carrer que dona gust de jugar. Topada altra volta. Hem vist ara també el taulell, Ara tirant el que hi ha que botar la pilota en la treta. Sí, sí. Eso es. Molt bé, Irene. Molt bé, Irene. Uf, la pilota de la mà, Irene. Sí, sí. Que bé mar, també, que bé mar. Torna a topar. I la pilota està parada. L'ha donat molt bé, Amparo. L'ha donat. L'ha donat. Molt bé, Amparo, molt Sí, bé. perquè li ha tocat... No. Eso es lo bo de Vegeu, la això és el que té la pilota. Sí. Això és el que té la pilota. Que... Uf, Sí, molt ben atret ara. Molt sí, ben és que atret ara. anava molt potent. Té una treta molt potent. Sí, sí, sí. I com vegem, està traient, Estem a dos. està traient més per el mig, Sí. fort, perquè, clar, a les voredes pues, té esport de que S'enganxen. per que allà. tope, entonces Irene, Està optant més per la... sí, per el mig, fort pel mig. Sí, però encara que és un carrer molt prou perfecte, per així i tot, té irregularitats en el piso Correcte. i els bots no es fan, Sí, sí. no es fan regulars. L'ha aconseguit tornar Mar. Molt bé, Irene. Victòria ara. Anabel. Rasparà Irene ara. Buscant la cera. He tingut sort. Sí, sí. Irene. Ja portava... Victòria. portava mare- Eixa tocat a la vorera. Però li se queda molt bé a Victòria. Espera, Uf, 15. Sí. Com vegeu, l'equip roig té que pegar doble pilotades que l'equip blau. En este cas, perquè en són dos, n'hi ha un buit a la part esquerra, però clar, aquelles tenen moltes mans.
Bueno, en el 15 que acabem de veure, hem vist que el carrer també juga, no? Sí, sí. Evidentment, tota pilota que toca la façana i fa mentira i torna dins la canxa, doncs fa joc. Correcte. Ara té bona mar. Ara té bona mar per a... Ja ve cap així la pilota. Per tancar el joc. Fa un poquet de baixada, no, Freddy? Un poquet, sí. A donar una altra volta. Sí, li se queda la pilota molt franca per a... Joc. Bon joc hem vist, Sí, molt de piloteig, és el que no és normal en un carrer i més en un principi de partida, no? Sí, sí. Ara serà l'equip roig el que passarà al dau, serà Victòria la que Sí. se dedicarà a traure. També una treta molt potent i suposa que també agafarà per a tirar-la per el mig del carrer, per a que no tope. Ja està, que a vegades és molt complicat llevar-la, no?, als de davant perquè si la xugues molt girada un costat o altre se te pot enganxar en un pati, una finestra, i si la xugues recte tens moltes possibilitats que te la pare, no? Anem a veure ahir quina estratègia té Victòria. El que fa en matèria de la partida, que tenim dos pilotes noves. Sí, tenim dos pilotes noves que encara no l'han tret, per cert, es trauran a partir del tercer joc, i veureu la diferència que n'hi ha entre el que estan traient ara i el que tragaran després. Sí. O sigui, els pilotes aniran pues, com una bala. I en este carrer, que està molt bé, pues sí. Les pilotes són de Carcaixent, pesen entre 40 i 42 grams, i la veritat és que és una virgueria de pilota. De pilota, sí. Però bueno, és el que comentava, no? Pilotes molt ràpides que se van gastant també a lo llarg de la partida. Correcte. I bueno, l'equip blau no ha aprofitat aquesta certa avantatge que pot tindre ara en pilota molt lluenta, no?, després del joc del bot. Sí, perquè ara l'avantatge té l'equip roig, perquè després passarà la treta en la pilota nova també. Però vaja, en un carrer no se sap mai, perquè igual tires dos pilotes per aquests costats i el topen i se'n venen per carrere. Sí, està mirant molt atenta, està ahí Victòria botant pilotes, sap que és important. Sí. Ha agafat l'avantatge d'estar del rest i ara vol assegurar el dau. Jo crec que aquesta és l'estratègia. Comentàvem abans als nostres espectadors que el taulell que veuen en les pantalles és un taulell el que tenen que botar la pilota, no?, per a fer la treta. I hem de comentar que la pilota ha de botar abans de la línia que hi ha al mig del carrer, no?, la ratlla de falta. Si no és falta, i 15 per l'altre equip. Sí, senyor. Per això està el taulell abans de la ratlla. Ja tenim a Victòria preparada. Ara veureu con l'altre joc, no tarden massa en triar les pilotes perquè agafaran el nou assegut. Les coneixen ja totes. Sí. Agafaran el nou assegut. És importantíssim el tema. Pilotes són artesanals, cada pilota és un món, encara que siga fet per el mateix artesà, i entonces pues tenen que tocar-les, saber quin bot tenen, com estan d'obertes, bueno... Inclús li parlem a la pilota, Freddy. I algun pesquiatre. Bonica. Sí. Mira. Treta potent de Victòria. Mira. Mira com ha tret. Perfecte, A més, ahí és el perill, no? Quan la jugues ahí en la vorera, que entre que... Ahí jo crec que Anabel deu jugar un poc més cap avant, si vol, en aquest cas, parar les tretes, perquè està Amparo ahí cobrint l'esquerra, i Anabel, si jugara un poquet més avant, la pilota millor la jugaria abans. Sí, però també la tens més pront damunt, amb la qual sempre el jugador li agrada entrar de cara, per el que tu dius. Eixa pilota és d'ella. Sí. Però clar, en un carrer és complicat, perquè pot botar... Mira. La torna Irene. I ara Mar. No, ha intentat tancar, però no ha aconseguit alçar-la. Molt bé. Ara sí. No, tampoc. Irene aconsegueix restar-la. Molt bé, l'equip blau. Sí, com s'ha defensat aquí. S'ha defensat molt bé. I ara pareix que passen un poquet a l'atac. Defensant-se molt bé Mar. Mar està increïble també. Sí. Mar està, vamos... Mar és molt contundent de la seva posició. L'any passat també la final contra Beniparrell fa molts 15. Va ser espectacular. Això li dona molta tranquil·litat al que juga darrere. Li para molta pilota, a part té molta mobilitat també. I bueno, encara són dos, però ella fa, jo crec que fa un i mig, mínim. Sí. Uf, com anava aquesta pilota. Ha pegat Amparo a la canxa. Sí. Coses del carrer, sí. Veieu com ha optat també per jugar-la per mig, perquè no el tope ninguna.
Recordem que la partida ha estat 10-5 i val per net els rojos. La victòria. La primera que has jugat a la bola. Sí, s'ha enganxat. Com resta victòria. Sí. Irene aconsegueix tornar la mar. I ja va per dalt la cera, molt ajustada, però la torna a victòria. Que les tornen totes. Sí. Ha estat molt... Així li ha obert. I no ha pogut Anabel restareixa. Sí, estan molt bé. És que estan intratables. Com veureu, l'equip roig li té que vindre molt mala per a fallar. Per a fallar-la. Per a fallar. És que no fallen. Clar, i això l'equip contrari... Te desespera. Estan molt segures. L'altre dia ens comentava Anabel, en l'entrevista que vam tindre, diguem, a punt, que realment elles ho havien de fer tot bé si volien guanyar, perquè saben que les jugadors de Bicorp no fallen, o rarament fallen. Correcte. És que són molt regulars, igual que juguen en el trinquet que en el carrer. Perquè ara ha hagut dos pilotalles, una d'Amparo i una Irene, que han jugat molt bé ahir a la cera, a la vorera, i victòria, pues... Les han tornat. Sí. No, a part d'una final és importantíssim també anar davant en el marcador. Això te dona molta confiança, molta seguretat, i més un equip com el de Bicorp, en aquests dos grans jugadors, i damunt del marcador a favor, van a tindre que fer un gran esforç l'equip blau de Borbotó per a poder neutralitzar aquesta inèrcia. Veiem cara de preocupació en Irene. Clar. Sí, tenen que parlar-se, està molt bé. Molt bé. Jugant molt més tranquil·les en aquests moments. L'equip roig, clar, evidentment porten el marcador a favor, han aconseguit... En el primer joc, trencar la treta de l'equip blau, això ha sigut molt important. Sí. Bueno, ara l'equip roig està molt còmode, està eixint de tot el joc, i ara el que té que buscar alguna cosa i té que trencar d'alguna manera és l'equip blau, té que fer alguna cosa diferent, no? Bueno, pues ara ja entra la pilota nova. Sí. I sembla que no és la de Carqueixent, perquè se nota un poc més grosseta, no? No, sí que. Sí? Sí que. És la de Carqueixent? Sí. Però bueno, les dos noves són de Carqueixent, clar. Ara veurem com va un poquet més apressat. Anem a veure com afecta el joc. Sí. Bueno, tenim així les jugadores provant la pilota. Moltes vegades en els carrers que he jugat jo, això, que penses que tens avantatge a la part del traure, traus una pilota nova i és el que te dic, si no traus per l'enmig i que no topen, a lo millor quan topa ja està així. O sigui que... Veremos a la dona. Sí, estem fent un momentet de pausa, en seguida arrencarà la partida. Bueno, la veritat que són dos equips que realment han dominat la competició no? Perquè Borbotó ha jugat 11 finals, té 7 guanyades, tot i que diguem l'última va ser en 2013, i Bicorp ha jugat 7 finals, 5 victòries. És, diguem, l'equip que està marcant l'època ara, no? Sí, ara en els últims anys Bicorp és el que està marcant la pauta, tant en el carrer com en el trinquet. O sigui, són dos jugadores molt completes, com vegem, i la veritat és que les altres sí, estan fent molt bé. La veritat és que Borbotó ha fet un equip molt potent, però clar, és el que estem parlant, que per guanyar-los a aquelles dos n'hi ha que estar molt bé, sí. Bueno, van intentar-ho, van intentar-ho. Sí, per supost. Van a per totes ara, van a per tot el canvi de pilota. A més, no tenen res a perdre, ara és el moment. I és un canvi de pilota, però és un poc de sort també, a veure què és el que passa. Ja està preparada Irene. La treta. És important este joc. Se l'ha tret un poquet avant. Això també, una pilota nova també comporta que te la tens que botar bé. Si li ha anat un peliu avant, ja... La tinguem així? D'alguna manera també. L'ha enganxat un poc i ahir... Molt contundent Mar i evidentment 15 per als. Claro, si t'enganxen en un pati... És que el que estem parlant, Victòria l'ha de fer molt bé, però és que Mar fa molts de 15. També tenen que saber els nostres espectadors que en el carrer, al 9 rebot, si un dels equips tira la pilota fora, aconsegueix el 15 directe. Correcte. Als dos costats. Sí. 15 ara d'Amparo. 15 ara dels blaus. Amparo que té que entrar en joc. Sí. Que és el que parlem ahir. Amparo és importantíssim en aquest equip. Sí.
Estem a 500 ara. És la més veterana, la que té que tranquil·litzar les companyes i la que té que jugar. Ja tenim a Irene preparada de nou. Bona. Torna a tirar pel mig del carrer. Irene. Que molta pega. Sí, sí. 15, molt bé Anabel, entrant la pilota. Molt bé. Bé, jo pense que això sols passa en el nostre esport, Evidentment. En el futbol no passa tant, Freddy. No. No, això és un dels valors que té la pilota, que no deuen de perdre mai. Ja ho hem dit, que és un esport de cavallers i de dames. Correcte. 15 d'Amparo, molt bé. Ara estan Molt bé, apretant. Victòria no ha pogut arribar. Sí, ahí Amparo és determinant. I estem a 2. És que en l'atleta, que tens una atleta potent, però és molt complicat llevar-li-la, no? Perquè te la jugues molt, és molt el risc i se te pot enganxar, com li ha passat a la primera del joc. Pot llevar-hi la mar i s'enganxa. Potentíssim ara, Sí. Era potentíssim Molt ben tret a la Irene. 15 directe, Ara sí que estem en un 15 clau, perquè seria molt important per a l'equip blau poder fer este joc. Sí, això, estar en Entrar partida. en partida. Sí, entrar en partida, perquè si no se'l podia complicar, un poquet. I passar a restar entre xocs darrere. Perdre dos jocs del Dau seguits. Ja seria, es pesaria de cara a... I ja el tenen. Molt ben tret, Irene. Els blaus. Molt bé, Irene. Sí, entrava amb molta potència ara, Bueno, parlant també, la pilota no li ha ajudat un poquet. Correcte. Però ara la tenen també elles, també la té Victòria en la mà. Però com heu vist, la pilota nova com boteja i escopix. I la veritat és que la velocitat no és la mateixa. Te fica damunt de seguida. Apenas la frena al piso, Sí. Mira-la. Un bot. I és difícil tornar, sí. Els ha costat una miqueta més a l'equip blau, no?, fer el joc des de la posició del Dau. Sí, no? bueno, estem parlant de que les de Vicor són bons jugadores, però com hem vist, l'atleta d'Irene ara fa molta feina. Bueno, a part de la inèrcia que portava l'equip roig, havia que parar-la. I parar quan dos jugadors com ells estan en tanta confiança no és gens fàcil, Tenia que haver fet unes grans tretes com acaben de fer. I ara ja quan un obri el marcador és com ja se ho creu, no? Sí. Ara ja has vist la llum i dius, hòstia, sí que és possible, sí que puc fer un joc, sí que puc guanyar, no? I més contra aquests dos grans jugadors, no? Importantíssim. Amparo també, este joc també ha agarrat un poquet de responsabilitat, ha dit, vaig a veure jo, fer 2-15 és molt important. És importantíssim, Amparo, la partida també. Quina treta, que barbaritat. És que, sí. Ha aconseguit restar-la encara Irene. Sí. Una Victòria. Amparo, que bona. S'ha quedat parada. Tira fora. Molt bé, I 15 per l'equip blau. Molt bé. Sí, molta facilitat. És que fa por, Quan vas a restar-le una pilota tan potent com esta, nova, i va pegant botets, és que si no... Quan té irregularitats, igual te fa el canvi de moviment en la pilota i te pega el mànec, te pega i te fa mal, no? I vas amb molt de cuidado, tenen algo de... És normal, Torna a la càrrega. Mira quin bo pega. Sí. Mira quin bo pega. 15, l'ha donat Amparo també. Molt bé, xiquets, molt bé, xiquets. Sí, però t'ha votat el que parlem a l'última hora, que vamos, tens que tindre a vegades reflexes inclús per a apartar-te, no?, d'ella i que no te faci mal. Es prepara. De moment anem a 500. Sí. Es prepara Victòria. De nou per a traure. Bueno, pues ara l'equip roig també té un poc de pressió d'aquest joc, Sí, evidentment. Té que intentar no perdre l'avantatge que té. Ha aconseguit. Sí, però mira com trau. Molt bona, Amparo. Molta potència. Ja ha topat altra volta. Ahí està el perill. Vol llevar-li l'Amparo, busca la dreta... Sí, intenta llevar-li l'Amparo i topa. L'equip blau està bé ara, Sí, està creant perill. I ara la pressió
canvia de mans. Ha canviat, sí, sí. Ara és el que Bros dient, home, ho teníem guanyat, la partida encarrilada i ara se m'ho està complicant. Ho heu comentat abans, faltava potser aquest puntet, no?, d'aconseguir, no?, però mira. Però Victòria diu, bueno, espereu-se que... Per a fer-se acá. Sí, que així estic jo encara... Així estic jo i això no va ser fàcil. En la pilota en la mà. Havia fet una rasqueta més. Estem a 2, recordem, la partida és a 40, en aquest moment guanyen rojos, 15-10, i a la treta victòria per intentar desequilibrar este joc. Se l'ha anat un poquet avant i que bé ha resolt. La parada jugant a l'esquerra, Marc. Que ja veureu l'esquerra, vull dir que no és que... No és que l'esquerra... Sí, la raspa com si fos la dreta. Sí, ja veureu l'esquerra que té Marc. Recordem que ara, com es pot tirar la pilota fora, diguem, fora del carrer, les jugadors normalment busquen la part del públic, no?, perquè si la jugadora del mig aconseguirà, la que està en el resto, si anara fora i aconseguirà restar, no?, seria bona. Seria bona. Sempre que pegue dins del carrer, seria bona. Sí. Però has vist l'esquerra que té Marc, no? Sí. No l'ha fet falta tirar-la per dalt, no? Ha jugat cara a la vorera i la pilota anava fortíssima i totalment col·locada. Molt contundent. De dos mans. Impressionant. Recordem que en l'equip de Bicorb tenim 5 individuals, no? 4 per Victòria i 1 de Mar. Són dos jugadores que també sempre estan ahí en el mà a mà. Sempre. Com s'ha canviat de direcció. Sí. Veurem, paro ara. Ja ha votat un poquet. Va jugant la pilota per la vorera. Que bona va, Anabel. Anabel. La Victòria la que... També d'esquerra. Ara errat, ara tota l'avantatge per un paro. La tirava fora. Que la tirarà fora, suposem. Se va guanyant també. Sí, aprofiten la rescolada del carrer. També un poquet per a què anar guanyant terreny. I 15 per a l'equip blau. Han tocat a la porta de l'Iglésia. De l'Iglésia, sí. Si hauria algú. Està dient Marc que se posen a un costat perquè, clar, en el carrer, com has dit abans, es pot eixir i jugar-la des de fora. Si el carril que n'hi ha central no està lliure, la jugadora no pot eixir. Correcte, està dient que per favor que deixen espai. Mira que treta, mira que treta. Brutal. Mare meva. Molt contundent. Mare meva. Una treta que ara que s'haguera enganxat en el pati, com la juga tan al fons, s'haguera enganxat allà al fons, no hagués tingut tant de perill, no? O sigui que és una treta perfecta. Sí. Val i 30 per als rojos. Traguem victòria per a fer el joc. Joc molt important. Que bona baixa també. Que bona baixa també. Molt de victòria. Victòria està traguent impressionant. Sí. Ha tret una altra rosca, ha vist que havia perill, que podien perdre el xoc de la treta i, bueno, se l'ha jugat i l'ha eixit, perquè ahí n'hi ha una gran jugadora. Tot i això, el joc els ha costat una miqueta més. Sí, ara l'equip blau està molt millor que al principi. S'ha de fer molt millor. La veritat és que... I els ha costat, de fet, els ha costat. Sí. Ara és importantíssim també que l'equip blau pugui assegurar-se el xoc de la treta per estar allà en partida. Victòria, a veure, és la número 1, és la jugadora que està rebent tot el reconeixement ara de tots. I la veritat és que la jugadora... De referència. Sí. De fet, és l'única jugadora que té la Felinda en propietat, no? Correcte. El mà a mà és una cosa especial que ella, al igual que a Toné, per exemple, és el que més li agrada i el que més es prepara i la veritat és que els resultats estan ahí. Així veiem a Irene, que va traure ara, una jugadora que ha tingut una progressió molt important, no?, en els últims anys. És molt joveneta. Sí. L'últim any ha progressat molt i la veritat és que encara té molt de marge de millorar.
recordem també als nostres espectadors que estem veient una final que és una reedició de la final del 2018. Són els dos equips que es van... Realment juguen les mateixes jugadores excepte en el ras de Borbotó, ¿no? Que jugava Mónica entonces y ahora Sí, está jugando però entonces l'experiència d'Amparo no era la mateixa. Ni la de Maria. Entonces, clar, ara és millor equip, crec jo. Jo crec que els últims anys Victòria ha marcat molt la diferència. Correcte, sí. Molt bona treta Irene ara. Molt bé, Anabel. Molt bé. Molt bé, Anabel. Ja ha fet el 15. I estem a 500. Recordem, anem 20 per 10 en la partida a favor dels rojos i ara estem a 500 en la treta per als blaus. Joc important per a l'equip de Borbotó per a que no s'escapi en la partida l'equip de Bicorb. Ja ha pegat Anabel. Sí, se l'ha anat abans, se l'ha tornat... Mala sort. Al botar-te-la... Sí, se n'ha anat un poquet a la dreta. Sí, yo tengo que allargar. Sí. Volia treure-la cap així, però l'altre massa. Irene és campiona de la Diputació d'Alacant en companyia de Mar. Que avui juguen a la contra. Home, estem parlant també del nivell de les jugadores, que són jugadores molt joves. Això també posa molt en valor el que s'està fent, no? La feina que s'està fent en les escoles de tecnificació, no? Sí, per supost. Són jugadores que venen totes les setmanes a entrenar, a part juguen en els seus clubs, que és el que interessa, que disfruten també els clubs d'elles. I la veritat és que la progressió està ahí. Bueno, pues és val per al Cruz Roig, no? Sí, que ja estem, que l'havia jugat molt bé, però quina resposta. Ahir hi havia una pilotada que ha agafat la vorera i li ha canviat de direcció. Estava Victòria a punt de jugar a la dreta, li ha canviat a l'esquerra i en un rellamp l'ha jugat i, bueno, de fet han fet el 15, no? Increïble. Moment de pressió per a l'equip blau. Sí. Se'n van 25 per 10, ja és un avantatge considerable i que pot mira que treta més bona feta. Molta treta. Però mira que... Bona resposta també. Victòria... Quina tranquil·litat jugar Victòria, Freddy. Sí, fa fàcil. Ja va Mar, contundent. Ha aconseguit frenar Anabel en primera instància. 15 joc. 0. 15 joc. L'ha donat abans de... L'han donat abans de que tirés. Sí, perquè si el fixes on està la pilota, després s'han arrepentit un poc. Sí, s'ha enganxat. Perquè, clar, està enganxat en el fil, aleshores tenia que jugar-la a l'esquerra. Clar. I ja no és el mateix. Exacte. Però, clar... Pot recol·locar-la, però evidentment no. Abans ja l'havien donat. De tota manera, jo crec que Mar... Bueno, sí, juga en les dues mans. Freddy, estem parlant de que Mar l'esquerra també. Sí, no, esquerra i dreta. Domina les dues. Esquerra i dreta, jo crec que... Estem veient que el carrer de Bicorb està a rebentar, això dona gust. Sí, és un poble sempre que ha vingut jo sí, que ha vingut moltes voltes a jugar, la gent ha respost molt. De fet, crec que és l'únic esport que n'hi ha en aquest poble. Podem dir que és l'esport nacional, no? Sí, i es volquen tots en el raspall, sobretot en el raspall, que sí som molt raspalleros de sempre. I clar, damunt d'això tenen sempre molt bons equips, tant en xics com en xiques. Què més vols? Una cosa impressionant. Passa la treta a l'equip roig. Victòria ha agafat la mateixa pilota que abans. És que potent. L'aguanta molt bé, Amparo. Sí. Molt bé, Anabel, ara. Molt bé, Anabel, ara creuant-la. Sí. Amparo tira fora. Defenent-la molt bé l'equip blau. Ara. Molt bé, Amparo. Amparo, va fora. I 15 per l'equip blau. Molt bé. A veure si s'animen un poc, vegem un poc més de partida. Necessita l'equip blau ara també, diguem això. El que comentàvem abans, no té res a perdre en aquests moments, té que jugar ara per totes. Sí. Entonces este joc és superimportant. Ara ja, en aquests moments, diguem, tenen que intentar evitar la pressió ja, perquè no se seguiria la partida. Molt bé, Amparo. Que llàstima que se li ha enganxat, Sí. Que anava molt ben jugada, Aquesta pilota no s'haguera enganxat, que era tocat la paret de lliça, haguera pogut ser tanto. Els
és el que comentem, el carrer també juga. Sí. Que a l'equip blau li fa falta un poquet d'ajudeta, un poquet de sort. Esquerra. Molt bé, mira que esquerra té, mira. Sí. Molt bé, Irene. Sí, Irene. Torna Marc. Uai. No, Molt que bé, va aconseguir va restar jugar, Irene va encara. jugar, sí, sí. I se la intentarà tirar fora. I és 15 per a Marc, 15 per al Rogers. Està clar que els Rogers no volen donar-los ni aigua a les de l'equip blau. Sí, sí. Saben que... No tenen ganes, no volen que entrem en partida i volen assegurar-se. No, volen matxacar si poden. I no és que l'equip blau estigui jugant malament o... No, la veritat és que l'equip blau està responent molt bé. Però clar, és que l'equip roig... Quan l'equip roig també Sí. és molt difícil guanyar-lo. Molt bé, Amadel. Molt bé. La victòria altra vegada. La victòria a l'esquerra és increïble. És que... La canvia de banda. Ha topat ara. Ha topat ara. La pilota va baixant, perquè com comentàvem, el carrer està un poquet de davallada. I se l'està preparant. Ja l'han donat. Amparo que li l'han donat. Serà 15 per l'equip blau. I el que comentem, ara últimament, des de que quan estan a la treta als rojos, els blaus estan defenent-se millor. Sí, no, el joc està durant més, estan ahí molt ben col·locats a les tres. Pilotegen de quan en quan. Correcte, però clar, és difícil. Anem a veure la treta ara, Victòria, potent, ha tocat en el rastrell. Ara serà Marc, Mira com busca. Va buscant l'altra volta, sí. Els topes, i la pilota va fent els seus estranys, les mentires. Molt bé, Irene. Anava votant, Ve votant, sí. La pilota nova. Vale. I això va fora. Ha anat Marc a 15 per buscar-la per si podia jugar la de rebot. Però és difícil perquè l'església està molt prop, Radi, de les cadires. I la raspa molt bé, Amparo, la tira fora amb facilitat. La jugada rebota col, com diguem, a la paret directa de darrere. I este sí que és un 15 clau per a l'equip de Bocotó. Sí, per supost. De fer 30 a fer elles de 15, després passar al traure. Molt bé, Amparo. Molt bé, Amparo. Torna a ser Victòria. Irene, resta Marc. Torna Irene. Molt bé, Irene. Com de fent ara el blau, molt bé. Com de fent ara el blau, molt bé. Catefranc Amparo, tira fora. Joc. I joc per a l'equip blau, que entra en partida de nou. Que bé ha jugat ara l'equip blau, Sí, Irene, que bé ha vist el joc, ha jugat recte buscant l'esquerra, la Victòria obligant-la a cedir el 15. Que bé ha jugat. I passen al dau. A veure què passa. Per això comentava jo, que ara realment, havent trencat ara la treta, diguem, de l'equip roig, tornen un poc a entrar en partida, perquè si feren este joc estan ahí. Clar. Este joc és importantíssim per a Irene en el traure, sobretot. A veure com respon. Però es ficarien una miqueta de pressió. Es ficarien 20 per 25 si fan aquest joc i n'hi ha partida. Sí, sé que n'hi ha partida, sí. A veure, perquè és que quan fas un xoc i trenques un xoc és com que t'ho creus, no? I ahí te pega una putxonet i és prou perquè has vist com ara Irene està ahí parlant amb els tres, fent ahí col·legors, diguem, ara és el moment, no el deixem passar, centrem-nos. Veiem les jugadores concentrades. Bueno, els membres del club a la seva marxa fent una rifa, que això també és molt habitual en els carrers dels pobles. I res, anem a veure aquest joc, a veure què passa. Irene a la dreta. Bona treta. Molt bé, Irene. Molt ajustada, amb l'esquerra. Ha aconseguit Victòria restar. Mira aquella. Que bé, Victòria, dos vegades. I no li han... De banda del carrer, la pilota. Torna Victòria. És que la juga... Ha pegat ahí en el... No se li enganxa, tampoc. En el cantó de la porta. Irene aconseguir restar-la.
Ja ha passat Anabel. Molt bé. Molt bé, Irene, ara. De tanta gana, la Sí, R. sí. S'ha tirat a trencar-la, Tirat. Molt fort ara. Contra la vista. Mira com el maneja aquella. Sí, tinc mala sort que l'ha enganxat un L'Emparo la té patit. bona. I l'Emparo la té bona per a poder tirar-la fora. Creguem que buscarà. Sí. Mira, topat. L'ha jugat al bot, que pot jugar-la. Sí. Molt bé, Mar, està atenta ahí. Irene torna a carregar. Mira, Mar, mira. Molt bé, Irene. Fa Irene. Mira això. I Mar que la tira fora. I fa el 15 per a Rojos. Atenta que estàs, Mar. En tot el joc, Sí, perquè la pilota ha eixit fora Sí. per l'aire, entonces al topar pot jugar al bot. I és el que ha fet. Per fer això n'hi ha que estar atent. Sí, n'hi ha que estar atent, n'hi ha que estar ahí. Seguint la pilota i no... I havia deixat el hueco en la dreta, però no s'ha donat compte, Amparo, i el més fàcil era tirar-la fora. Ha tirat cap amunt. I ahí s'ha enganxat, ahí se l'ha enganxat. 15 importantíssim, perquè este primer 15, que és un 15 d'estos llargs i influint moltes coses, psicològicament, a aquesta altura sempre és important. Bona treta. 15 nets per als Rojos. Recordem que vam guanyar la partida 25-15 l'equip de Bicor. Molt bé l'equip blau ara. Ja si estigui el 15 d'abans, 30 net, que davant pressió. Estem veient ahí una repetició un poc de les... Bona treta Irene ara. Després Amparo ahí davant. Agafant la responsabilitat, molt bé. Anem a veure ara. Irene que fa la treta. S'inventa molt bé. Mira, el tret molt bé. Molt bé, Irene. Buscant la victòria molt bé. Irene. Està recuperant sensacions, l'equip blau ara. Sí, Irene, molt de caràcter. Com heu vist. Tant al dau com al rest. Animant a les companyes, sobre ser la més jove. Té molt de caràcter, molt valenta, Irene. Tenim amb nosaltres també a José Daniel San Juan, president de la federació. Com està veient la partida? Bueno, de moment està renyida, una partida clàssica del carrer, que de moment l'equip de Bicor està tinguent més sort i més acert i va davant en el marcador. Han trencat dues vegades el joc de la treta de l'equip roig i ja veurem si la partida pot recuperar l'equip blau, però jo estic veient-la molt disputada. Estàvem comentant davant que jugadores molt joves, la gran majoria. Això vol dir que la base de la pilota s'ha estès molt gràcies a les escoles de pilota i als clubs, a la feina que estan fent, no? Una base que és molt important per augmentar també els jugadors d'elit, no? Que arriben a l'elit del món professional. Sí, la veritat és que... Tant en homes com en dones, clar. Sí, en els últims 10 anys s'ha hagut un creixement exponencial, sobretot a les dones. Enguany crec que han sigut vora de 400 llicències federatives, a part de tot el que tu has dit de les escoles, que n'hi haurà unes 2.000 xiquetes jugant en les escoles que no tenen fitxa federativa, però estan jugant jocs escolars, etc. Per tant, la base jo crec que és molt important i està creixent molt i estem molt contents des de la federació per tot això. Bona treta, Irene, ara, Sí. Irene està traient tota la partida molt bé. La veritat és que sí. Estem a 2 en estos moments, 25-15. Irene preparada per a... Joc molt important per l'equip blau. Altra volta. Més pel mig del carrer, ha aconseguit Mar restar-la. Anabel. La passa, ha intentat Irene. Ha restat com ha pogut. I això sí que no ha pogut. Val de nou per als Rojos. Este joc és important. La veritat és que el guanya l'equip de Bicor perquè guanya l'equip de Borbotó, la veritat és que està mitja partida en este joc, des que continua disputada que se'n vagi a la partida ja, perquè després passa al traure l'equip de Bicor. Però bé. Anem a veure Irene, que fa ara, la tira més pel mig del carrer. La troben molt bé, La troben molt bé, Irene, I estem a 2 de 9. Este carrer que vaig jugar una final així fa 10 anys, n'hi ha que traure per la part dreta. La part bona per a traure és la part dreta cara al resto. Que n'hi ha menys tops. Que n'hi ha menys tops i li ve a l'esquerra a tots
l'esquerra d'aquells. I en el carrer molt important ajudar-se dels rastells. Quan la pilota pega en el rastell fa coses i és molt important. Veus? Això va per la part esquerra. Mira, ja que vaig espaiet, mira com li dificulta la resta. La resta de Victòria. A Victòria. Això que Victòria té les dues mans. Ahí la tenim de nou. Estem parlant que les torna totes. És que les torna totes, sí, és així. Torna Irene. Jugant de banda a banda de carrera ara. Ara li s'ha quedat curta. Molt bé. Molt bé. Bueno, però estem ahí, 15 per als blaus i tornen a tindre el val, l'oportunitat de trencar. Bueno, jo m'agradaria, per a despedir-me, m'agradaria donar les gràcies a l'Ajuntament de Vicòria i al poble de Vicòria perquè continua la tradició de jugar al carrer. La pilota jo crec que és l'únic poble que continua la tradició de jugar setmana darrere setmana al carrer i és molt important les tradicions nostres no perdre-les i més no perdre el joc al carrer, que crec que per a mi és fundamental per a recuperar el raspall en tota la comunitat. Una pregunteta més abans d'anar-se'n, perquè m'agradaria que ens valorara una miqueta que el primer any de professionalisme que estan fent les jugadores, elles vam parlar l'altre dia en Victòria i en Abel, estan molt satisfetes de com està funcionant tot, perquè estan jugant en trinquets que no havien pogut jugar mai, per la gent, diguem, la gent que comença a demanar partides d'elles. Com ho veu el president de la federació? No, nosaltres estem supercontents perquè vam començar a contratar-les en novembre de l'any passat i des del novembre de l'any passat enguany en tinguem tot l'any el calendari complet. D'ací a final d'any tinguem el calendari complet, ve de patrocinadors en campionats llargs, curts, patrocinadors nous que han volgut adherir-se al tema del professionalisme de la dona i la veritat és que de la federació estem supercontents perquè no esperaven la resposta que hem tingut de patrocinadors tant públics com privats per a recolzar el món femení del raspall. Molt bé, moltes gràcies i a seguir disfrutant de la partida. A vosaltres, moltes gràcies. Anem a continuar ara. Bueno, pues això s'ha igualat un poc, Sí, la partida. Tenim partida, no? Sí, tenim partida, en aquest moment tenem 25 per 20. Sí, tenim partida. I els blaves se resisteixen que es guanyen aquests dos grans campions, no? Jo sabia que el trio blau és que és molt bon trio, Jo crec que han eixit un poquet pressionat. Sí, bueno, contra qui juguen, a on juguen, però és molt bon trio. I els s'ha notat al començament de la partida, els s'ha notat, però ara pareix que ja han capat, estan més tranquils i estan jugant molt millor. Que és molt bon trio, aquell. Me comentàvem abans que en la fase regular realment han guanyat les 6 partides que tenien i tenien en un grup on juguen un equip molt fort com Beniparrell, que és el finalista de les últimes equips bons, clar, per supost. Però elles tres estan ben col·locades, les tres, i la veritat és que fan molt bon trio. Bueno, doncs ara va treure Victòria a veure com va. Anem a veure. Busca amb esquerra. Sí, és una gran treta allí. Irene. Mare a la dreta. Li s'ha tancat ahir al rastrell i encara ha aconseguit pegar-lo. Ara sí, Irene. Era topat ahir imitant carrer. És que és difícil llevar-li a Mar, És difícil i busques un poquet tancar-li a tancar-la. Ha tingut un poquet de sort també, no? Quan ha pegat en el rastrell. L'esquerra, altra volta. A veure l'esquerra ara que fa. Encara el rastell. Tot i que sol ser molt contundents ahí. Sí. Però busca. La juga ahí en ese perfecte, La dibuixa ha sabut en buscar. Ahí a la vorera i vamos, que no n'hi ha contestació. Damunt va forta. Sí. 15 per a Rojos, que es posa 30 per mi. Bueno, està clar que Victòria, igual que Mar, no volen perdre este xoc, perquè això sí que crearia moltíssima pressió i estan ara llaurant a tope, Veurem que buscarà Victòria. Molt bé, reparat Amparo. Ai, que li ha botat un poquet. Se l'ha botat un poquet, se n'ha anat. Bueno, Amparo, té que esperar-se un poquet aquí. Molt bé. Aprofitarà que baixa la pilota, però ja va fora.
està fora. Si no aconsegueixen tornar-la. I 15 per a l'equip de Borbotó. Bueno, com comentàvem abans, la partida, diguem, s'ha animat una miqueta, no? Sí. Piloteig. L'equip blau està fent una... És el que comentaves, Moro, l'equip blau fent una gran partida. El que passa és que aquests dos grans jugadors, com són Victòria i Mar, a vegades marquen ja lo impossible, no? Però n'hi ha partida. En un poc que fallen, l'equip blau se pot menjar la partida perfectament. És que la treta és... La treta molt potent de Victòria. Molt potent. L'equip blau ha restat ara com ha pogut, però se li queda a Mar. Pilota franca per a poder tirar-la fora. I 15 per a l'equip roig. I no s'enganya. Que ja està en vali 15. Eixa treta, conforme va de forta, pues l'equip blau, pues, en este cas Anabel, pues, li fica la mà i igual va votant, que no va votant, això no pots és molt difícil. No pots parar-la, però controlar la pilota és molt difícil. Correcte, no pots controlar, ahí no, això és impossible. A més, és que esperar l'última hora per veure quin és l'últim vol que pega, què és el que fa, i això és molt difícil. És molt complicat. És que arriesgar ahir, i moltes vegades ni arriesgant, perquè te voten més del counter i la erres directament. Mira contra un. El Amparo. Pues l'Amparo no ha pegat exactament com volia. Marc la recupera. Anabel. Torna a raspar Mar. Ara serà Irene. Bona. Com se la juga. Tirant la llarga. Però mira esta. Allà l'aire, Anabel. Anava morint-se. Sí, I oportunitat. Que venia més. Oportunitat. Amparo tira fora. Per Amparo, que la tira fora i fa el 15. Bueno, pues ja està ahí, l'equip de Borbotó, no? Sí. Quan pareixia que anava tot... És el que estem parlant, que estan jugant molt bé. Sí, estan ahí. El que passa que, clar... Sí, davant de dos jugadors que, evidentment, li peguen molt bé, peguen en les dues mans i clar, és molt difícil fer-los contra. Fer-los contra, sí. El que és important, esta victòria totalment concentrada, sap que ara no pot fallar. Esquerra, molt bé. I no falla, 15 i joc per als rojos. Ahí està. Quan es concentra... Bueno. Ha anat perfecte, l'ha dibuixat potent i el puesto. Sí, perquè n'hi ha falta i té que golpejar la primera en terra, però en el trinquet, per exemple, Fredi, van totes allà al 9 i mig, allà al rebot. I fa molt de mal. És una cosa terrible. Sí. Té molt bona treta. Bona treta i el moment clau, com acabem de veure, és capaç de traure aquest poquet més que marca la diferència i els dona un poquet de tranquil·litat. Sí. Quan veu que estan acostant-se els contraris. Sí. I perquè és que n'hi ha que dir això, Irene, Amparo, estan fent una partida de l'equip blau en general molt bona. Molt bona, i clavant pressió, però claro, estan davant de les millors. Com tu comentaves al principi, les dos millors en cada una de les posicions. Són la primera del rànquing, tant en rest com en mitgeres. Sí. Són les dos millors en el rànquing, tant de mitgeres com de rest. Aleshores, si juguen juntes, pues ja me diràs. Bueno, a veure, són dos, no? Ahí està un poc Victòria ens comentava l'altre dia que era un poc que no sabia com se donaria la partida, perquè eren precisament per això, perquè eren 3 per a 2. Sí. Però, bueno, evidentment, tots saben que, com comentàvem abans, són el rival a batir. Sí. Bueno, joc important per a Borbotó. Recordem que estem 30 per 20. Les tornatotes. No és que l'ha tornat, com l'ha apretat, jugant-se-la a un pam de la paret. Estira darrere l'equip de Borbotó ara per intentar defensar-la. Però no pot ser. Mar no ha perdonat. Victòria l'ha ficat un poquet més ara, crec jo. Sí, l'ha ajustat, però l'ha ajustat a un pam de lo que són la façana de les finques, que en molt de risc, però bueno, és que ell denota que controla,
Torna a treure Irene. 15. I se n'ha Sí, aconseguit. ha Molt bé, rosat. Marc, ha donat. Molt bé. Sí, perquè això només ho nota ella, perquè si Clar, no, clar, no, això no ho nota ningú. Tu estàs d'home bo i no saps si això... Exactament, ha sigut o no ha sigut. Això ho té que donar la jugadora. Recordem que els 3 homes bons d'avui de la partida són Josep Tarín, Paco Casares i Julio Cabanes, de pilota. Sí, sí. Se ha quedat enganxada. No, però l'ha baixat. Ai, sí, ja la pot jugar a la dreta. A veure si la tira fora. Sí, sí. De fora. Mira. No, doncs encara l'ha aconseguit. Que llàstima. Molt bé. Llàstima perquè la tenia. Sí, quina pilota acabava de treure Irene ara a l'esquerra, allà dalt, que llàstima que se li para en el pati. Al final és 15 per als rojos, estem en estos moments 30 per 15. Vem ahir la repetició de la resta i com ha intentat Irene. De fet, l'ha arribat a parar. I ja estem altra vegada en imatges. Quasi fa falta, Una molt bona treta, Quasi fa falta. Portar un pam de rotlla. Perquè ja torna tot ara. Molt bé, Amparo. Bueno. Passa que l'equip roig Amparo ahí saca la impressió. És que mira està aquella. sent un frontó. Sí. És que aquella no hi ha manera. Victoria està sent un frontó en estos moments. Sí, i Amparo, com sempre, quan la partida passa de l'Equador, està clavant pressió, Sí. Molt bé, Amparo. Molt bé, 15 per a l'equip blau, que iguala la partida en estos moments. El joc. Recordem que la partida anem 30 per 20 a favor de l'equip de Bicorb, l'equip local. Pues si les veieu entrenar, entrenen igual que juguen, A tope, Freddy. Amb intensitat. Ho tenen tot, no? La veritat és Tenen que... classe i edat, no? Sí, la veritat és que jo sempre dic que un jugador juga com entrena. Exacte. Entonces, evidentment. Ells això s'ho han clavat en el cap i la veritat és que fan uns entrenaments impressionants. Molt bé, Irene. Quina treta més bona. Amparo, ahí davant. No deixen que se'n vagin, No. Importante este choc para estar ahí en Molt important per estar en partida. partida perquè, Sí. clar, realment et ficarien a un joc. Sí, i després qualsevol coseta, qualsevol enganxe en la porta. Si s'enganya un poquet, Sí. estan ahí. Anem a veure Irene que inventa. Mara, se n'ava pel mig del carrer, Mara aconseguir restar-la. Torna Irene. Seguixen. Que bé, la pilotejant molt els bona. dos Llevant jugadores. l'esquerra. Que bé. Molt bona, I 15. Irene. I 15 joc. joc. Sí. 15 Molt joc per bé. a l'equip blau, que entra de nou en partida. Sí. I així Estem ahí. està tot per fer, Sí, estem 30 ahí. per 25. Estem ahí. Sí, tenim els nostres comentaristes que estan Pilota. mirant la pilota, una de les pilotes de la partida. Està prou nova, Sí. forta encara, Per a jugar en el carrer... S'aguanta molt bé la pilota, Les pilotes són molt bé. Les pilotes estan molt bé. Bueno, a hores d'ara, què veieu? Què és el que han de fer ara, diguem, els dos equips? Com han de plantejar la partida? A veure, A l'altura que estem. jo crec que l'equip roig deu d'aguantar conforme puga la treta, perquè si no Perquè li se la complica partida. molt, i l'equip blau, al contrari, deu de fer un joc del rest sí o sí. Sí o sí. Deu d'anar per totes i intentar parar la treta de Victòria, si pot. I res, ser valentes perquè tenen que trencar el joc, precís. No, Freddy? Estic totalment d'acord. Jo penso que això, que esperar tant un equip com l'altre, no? Sobretot l'equip blau, a veure algun moment clau, la pilota pot favorir-los en algun moment i això també ho tenen que esperar, no? Però, bueno, l'equip roig, en principi, com tu molt bé dius, aguantant el xoc del traure ja seria important. Preparada ja Victòria per soltar un dels Que seus barbaritat, míssils. quina dreta. Barbaritat. Sí. No barbaritat. I ara és Marc que busca treure-la Molt bé, fora, Irene. però Irene ha restat. Molt bé, Irene. Pilota per a Victòria i s'ha pegat en la paret. Continua Marc, torna a intentar. Molt bé, Irene. Claro, és que aquells són tres també col·locades ahí, Freddy. Sí. No, i a nivell de dosificar-se també... Sí. Ai, ja arriba tard, però no l'ha tocat, No.
Ara, pilotejant molt, els dos equips, ara. Es costa als equips roig fer un 15, Sí, Ara. sí. Mira. Ai, si l'ha anat al balcó. Al balcó. Ha anat al balcó. 15 blau. Que llàstima, ho ha intentat, de l'espat, sí. Intentat alçar-la. de molt junt, tenia que fer forçada, l'ha fet. És que l'equip roig ara té que arriesgar, perquè l'equip blau està molt bé. Sí. I si vol fer el 15 té que arriesgar. Veig jo la partida molt igualada en aquests moments, Sí. No, i també una cosa està clara, les dos jugadores a batre són Victòria i Mar. Mira, tenen tota la pressió, elles deuen de guanyar perquè són les campiones, són les millors jugadores. I l'equip blau, el nivell que dona és altíssim. I a aquestes altures de la partida el tema físic pot influir. Molt. Perquè, diguem, l'equip roig són 2 jugadores, són Sí, 3 sí. l'equip de Borbotó. Clar, ja portem... De fet, jo crec que ja estem veient-ho. Jo estic veient ara que Mar està atacant més, està corregant més, perquè veuen que l'equip blau està ben col·locat i està més descansat. No, i a més que sí, però i a més està derrochant molta energia, Sí, Mar, sí, ahí sí, davant. sí. Té que manejar molt més avant, darrere, per a cobrir l'espai del trio, no? Sí. I entonces, bueno, pues això a la llarga, com tu dius, no se nota molt, però a vegades en alguna pilotada que diu ui, no l'arriba per poquet, és perquè el cansament també com bé està diu ahí. Freddy, la que més quilòmetres està fent és Mar, perquè Mar té ahir 20 metres que són els que té que cobrir ella. Victòria sí en té 4 o 5, però és que Mar en té 20. Això, el desgast s'ha de notar. Ella van darrere, és la que més desgaste. Veient que comença a entrar una miqueta al sol, diguem, en el carrer, evidentment a nivell de calor no està fent molta calor, les jugadores sí que van a notar molt més que nosaltres. El Bicorb està bé. Però això pot afectar una miqueta la visibilitat? Sí, jo crec que sí. Jo crec que val la pena que s'aguanti un poquet conforme està, perquè després el sol a la vista pot influir. Sí, entre la sol i l'ombra, quan va a pilot, pot despistar un peliu. La treta, molt bona treta. Bueno, ara Mar jo crec que no perdonarà. No ha pogut, i Mar, esta sí que intentarà tirar-la fora per dalt. Molt difícil de tornar. Deixes Mar com tu dius, no perdona. Bueno. Estem a 500 en estos moments, la partida 30-25. Bueno, me comenten que la pilota, Freddy, la pilota nova de Victòria encara no la treta. No, perquè van bé, van còmodes. Es veu que és una arma... No, que es veu que és una arma que té guardada per a... Sí, estratègia pura. Sí, a no ser que se li complica la partida. Correcte, estratègia pura. Si no se li complica la partida, pues sempre lo té ahí, ¿no? Mira. Per banda esquerra, col·locada i potent, aconseguir restar la Irene. La pilota és de Marc, que la raspa. Se'n va a l'altra banda del carrer. I ara sí que és 15 per als rojos. També li s'ha escapat per poquet, Sé que la tenia... Sí, però és el que estem parlant, que igual el bot vota un poc més, un poc menys. És el que diguem del carrer, no? És difícil de controlar. La pilota fa coses en el trinquet, com Freddy sap, més o menys saps el bot com pot pegar-lo, però és que així és molt complicat. És que espera a l'última hora, sí. Sí, t'has d'esperar a l'últim i és el que dificulta el colp. I en canvi la velocitat de pilota és la mateixa, no? Perquè la pilota va com un avió. Sí. De fet, el joc de carrer realment té jugadors que són realment especialistes, no? O sigui que hi ha molt bons jugadors de trinquet que contra jugadors de carrer que estan acostumats a jugar al carrer... Sí, poden patir. Poden patir. És que, com podem comprovar, el carrer té moltíssimes coses especials, no? Conèixer el carrer perfectament, saber on la tens que tirar, això, el que juga ahí totes les setmanes té molt més a dir, no? És importantíssim, no? Per un carrer pots agafar-lo més fàcil. Molt bé. Jo me paro que quan l'ha ficat a la directa, i cuidado con la teva ona ahí, també falla poc, Sí. Estem iguals a 30 en estos moments. Pues a veure què passa, Estem ahí, Ara, en estos moments, la pressió és per a l'equip roig, que pareixia que tenia la partida molt més de cara, i ara, en estos moments, ja ha canviat. Li se pot complicar. A veure com la cara de preocupació de Victòria. Resposta contundent. Respon la Xina, sí. Sí, le tira a Anabel a jugar-la, no vota lo que ella se pensa i és que no dona temps a rectificar, no dona temps a res.
L'equip roig es posa val per 30. Recordem, la partida està en aquests moments 30 per 25. Este és un 15 clau per a l'equip roig, que recuperaria l'avantatge i només es quedaria un xoc de guanyar la partida. A veure. Busca eixa pel mig del carrer. Ha vist el bot que ha pegat a última hora? Sí, és això. I li ha pegat al mànec. Sí. Normal que porten muñequeres. Victòria. La raspa. Mira, ha tingut un poc de sort ara. El fet de no topar. Sí. El fet de no topar, l'equip roig ha tingut tant la sort. I a Irene li han enganxat ahí. Sí. I ara serà Mar la que intenta tancar. 15 i xoc per als rojos. Que, bueno, posen 35 per 25. Bé, doncs jo crec que ara sí que la pressió és pel blau més que mai. Més que mai, perquè ara saben que no te poden perdre cap joc. Ara sí que no poden fallar. Cap joc. Aleshores, ara... I els rojos suenen amb molta tranquil·litat perquè saben que cal que el perguen. I tenen l'avantatge. Tenen el dau. Sí. O sigui, moment delicat per l'equip de Borbotó, que va intentar revertir la situació de la partida. Bueno, en el cas que hem parlat de les muñequeres, Freddy, jo l'equip roig no en du, eh? No ho porten. No, l'equip roig no. Sí, l'equip blau... I Irene tampoc. Sí, Anabel porta muñequeres roges. Sí, i Amparo també porta. Sí, porten algunes i altres no. No estan acostumbrats. Bueno, això cada un li va com li va, no? Per al tema de la suor, ja no per la pelotada, no? Perquè la suor no te baixa i te toca l'espadrap i te maneja un poc ahí el que és les proteccions. Sí, però tu saps que els jugadors de pilota, com nosaltres, per exemple, jo i tu i tots, tinguem les nostres manies i les nostres coses. Sí. Pues si me fique la muñequera, pues no li pegaré bé, o no sé quantos. Saps? Que aquestes coses tinguem, aquestes coses rares que tinguem els pilotaris. Sí, que ja no és qüestió d'efectivitat, no? És qüestió de vegades de superstició. Sí. Estem veient les jugadores cara de concentració en l'equip blau, més tranquil·les l'equip blau. Bona treta. Raspa Anabel. Com ha canviat de direcció, sí. La donaran. I no la donen, no? I donen el 15? Conforme... Sí, conforme anava Amparo. Amparo anava com una bala cap allà. Sí. Bueno, 15 per als blaus, que de moment es posa el joc a favor. El carrer està a tope, L'ambient espectacular, com ja comentàvem abans. Més expectació impossible. Molt bé. Torna Irene. Ai, quasi fa falta. Ui, que bé, ha tingut sort, Sí. Però quina esquerra la de Victòria, increïble. Ja se l'ha enganxat. 30. Bueno. De moment estan salvant la situació, l'equip blau. Sí, Irene ha tret molt bé ara, ha arriscat un poc. Sí, està jugant... Perquè li ha faltat un pam per fer falta. Però és el que tenen que fer, no? Intentar arriscar una miqueta i buscar les cusquerelles un poc a l'equip roig. Anem a veure ara. A veure si poden aconseguir. Molt bé, molt bona treta. Ai, va ser la topat. Esquerra, topat. Mira que topa menys, però mira, així ni tot allà al fons. Bé, ara jugarà amb l'esquerra, en este cas. Serà Victòria? Sí, pareix que serà Victòria, la demanada ella. Sí. Esquerra, i a veure com... Com la raspa, a veure què busca. Tenim l'equip de Borbotó preparades per a defendre aquesta pilota. La juga, que bé la juga, que barbaritat. Que barbaritat. Quina velocitat portava la pilota amb l'esquena. Bueno, i la col·locació, vorera que no eixia d'ahir, pegada totalment. Irene esperant-la, però ni esperant-la ha pogut donar-li resposta. És complicat. Ahí tenia la repetició de llançament, com buscava, ha anat allà al rastrell. Barbaritat. I ha sigut impossible per a Irene. Molta. Que l'ha vista, però no l'ha pogut restar. Molt bé. Molt bé la treta ara. L'ha tocat, Mar, abans de... No? No diu una que l'ha gran tocat? treta, No, doncs... És 15. No me va.
Sí, jo crec la que toca sí. Marc. Jo crec que sí que havia donat correcte. Sí, Estan l'home bo... discutint Sí, ara en un l'home bo, principi. l'havien donat. En un principi em semblava a mi que l'havia tocat Marc. Sí, estava fent Josep, que és l'home bo, diguem, tocant-se la mà, com diguem. Correcte. L'has tocat. Perquè si no l'havia tocat, la pilota ha pegat allà a la porta i ha vingut cap I així. venia cap així, sí, O sigui que... Canviava totalment la el direcció, domini, sí. Havia sigut 15 de l'equip roig. Pues en definitiva, quan ha tocat Marc, val 15 i val per als blaus. Moment clau. Ixe tret ha anat pel mig. Aconseguit restar victòria. Després Molt bé, Amparo. Sí, com està buscant ahí la Molt vorera. bé, està buscant ahí. A l'alça. Molt bé, Amparo. Ei, s'ha quedat. Mira. I no sé, és tanto? 15 Sembla que per a sí. l'equip blau. Sí que és 15 per a l'equip blau. Sí. Sí, si el donen, evidentment 15 i xoc. Que salva la primera situació, complicada de partida. Que bé, la veritat és que bueno, n'hi ha molta igualtat, estan fet una partida els dos equips fenomenals. L'equip blau està defensant-se d'una forma brutal, no? I davant d'aquests dos grans jugadores que avui en dia són les millors, però bueno, ahí estem veient, no? Que igualtat n'hi ha en la partida. Estan demostrant molt nivell per part dels dos equips Sí, i, la veritat evidentment, és que sí. i molta compenetració Sí, en l'equip blau. És que ara qualsevol cosa que puga passar, una que se li enganxa en la treta a victòria, una que no vota bé, bueno, pues pot caure el xoc de l'equip de blau i passar al vot, L'altra cosa és que l'equip blau ara dirà, a veure, si fem este joc tinguem moltes oportunitats de guanyar. Exacte. Clar, Moltes. Això. Moltes. A veure... Perquè Victòria... S'animen les jugadores ara, Sí. Irene intentant animar a les seues companyes. Sí, però Victòria se torna a concentrar i Sí, ahí a ni veure. el perill, Sí. Em fa aquesta careta molt bé, Anabel. Serà Victòria ara la que resti. Molt bé, Que bé. Ui, que bé. Que bé, Amparo, Molt bé. Està defendent-se molt bé Borbotó, Sí, però tota la partida, Sí, és que el rest bueno, quan tu ja pares la primera en certa solvència, després va de rostereta cap a baix, no? Entonces ja el domini pot ser més de la banda del rest que del blau. Sí. Una vegada pares la treta, sí. Clar. Bueno, a veure... Cara de concentració, de Victòria. Clavat. Molt bé, Ahí Amparo al mig, Molt bé, Amparo, ara. Has vist com s'ha fet l'ànimo? Sí, Amparo al final de partida és una... Mira això, Mira, sí. Ahí, 9-15, d'Amparo. Mira Amparo, com s'ha fet l'ànimo ara. Sí. Ja ho havíem dit, Freddy, nosaltres. Sí, és que al final de la partida esta chica és algo Sí, se multiplica. Sí. Té molta experiència. I ara tota la pressió, Sí. La té l'equip roig, ara sí que té pressió. Bueno, estan parlant les dos. Estan parlant les dues jugadores, intentant a veure com pot fer-li mal a... Jo crec que està dient-li Victòria a veure si vol que traga la pilota nova, perquè Victòria encara no l'ha gastat, li ha dit que sí. Van a canviar pilota ara en aquests moments. És el moment especial. El que comentàvem abans, Heu vist el que he dit abans jo, que esta és l'arma que li queda a Victòria. I ara que se la bote bé, quan te la botes... Estan provant la pilota. Sí, però heu vist com estratègia pura. Esa pelota en esta altura, a la altura de la partida, en la cual los jugadores también están algo más cansades, y traes una pelota que es un avión ahora, si se la bota bé, la faena és ara parada del rest. Sí. També parlant les jugadores de Borbotó, estan veient com poden parar ara l'estratègia de l'equip de Bicor. Ara jo crec que ara el que farà Victòria és encarar-se pel mig, segur, fort, per a que no tope, perquè clar, quan t'encara pel mig, fort en la pilota d'eixa, doncs... Sí, no, i si enganyen el bot ja no te dona temps a rectificar, Perquè no crec jo que s'arriesgui a tirar la vorera per si topa. Però a vegades també tu saps que la pilota nova també igual s'espara més el bot i no te la botes tan bé i ahir acabes de no dominar, no? O sigui, és un... Perquè està en trentaneta, la veritat. Sí. Anem allà, a veure com
funciona Vale, bo. la pilota nova. Bé, a veure què passa. Preparada Victòria. Con Dieu busca el mig. El camí, veus com I si la el pilota, bot ja no és el mateix. No la veus vindre igual. Aleshores, La clar. tens amunt. Presenta a I Marc ja està Manca fora. per a tirar fora. Ja està fora. I 15 per l'equip Vegeu roig. per el mig porta. Amparo sí, la para, però claro, el bot Evidentment, pega No, on no pega la en la mà. Clar. allà la repetició de Marc. I Mar no perdona i finiquita. Marc en aquestes pilotes és molt contundent. Clar, això és estratègia molt bona perquè la pilota nova sempre, a veure, al treure l'equip blau una pilota nova ja no pot treure l'altra. Què passa? Que Victòria tenia ahí Overraet. Sí, l'arma secreta. Sí. No és el que havíem comentat, mentre la partida anava bé, Correcte. no calia, diguem, emprar aquesta estratègia. Correcte. Bueno, però és que en 30 neta també té perill, perquè en el Sí, cas sí, de que també. ara que fer el xoc per lo que fuera l'equip blau, la pilota nova També està la aquell, gastarien els blaus. sí, aquells ja poden, sí, correcte. Sí, però Uau, mira això, mira, això. Clar, és que Mirem no s'enganxa. A la juga... és pel mig i És que fort. el que juga i va davant sempre li pinta més la pilota, no? Clar. Això és una llei. És el que vull dir. Si trau pel Igual mig a 30 en aquests moments. i no la para, és que és molt difícil de parar aquesta pilota ara. Bueno, estem a 2 i tot pot passar, en aquests Sí. moments. Perquè, clar, En moment clau per als dos equips Ja quan se la bota, per a... 2 15 de pacte, eh? 2 15 de pacte. golpeja... Puf, com anava aquesta pilota, mare meva. Sí. Preparada ja de nou Victòria. Ben concentrada. A veure què busca ara. Ai, Ah, l'ha ja posat s'ha un poquet demorat, abans. lo que parlàvem. Però mira, Ai, veus? però- Al no fer el Però bot no- bé... Clar, és que és el que estem parlant. Ja. Ni aixina... Ni aixina. L'ha pogut ara dominar. Molt bé, se'n va fora. S'anima l'equip roig. Amparo la tenia bona, sí, però és que el bot, al ser pilota nova, el bot no controles el bot que pega i és quan ve el fallo. I estem en vali 30 per a l'equip roig, Per acabar. que està a punt de guanyar la partida i el campionat. Sí. Recordem que d'aconseguir el 15 seria el sext campionat Correcte. consecutiu per a Vic. Tu con sort de l'equip roig, eh? Esta pilota que Sí, se l'havia se l'ha botat botat mal. mal. Si Amparo marca vali 30, Sí. la pressió total. Bueno, encara n'hi ha partida. Moment de pressió en aquests A moments. veure si poden parar-la i davant, les mitgeres. Mira, claro, com va tan forta, Pegat, també fora de la mà, però és bona. ara jo crec que li ha fet mal. Molt bé, Oh, que bé ara. ara. Sí. La resta de Victòria. Ai, se li ha enganxat. Se li ha enganxat a la porta. Sí, I així. Així, O l'han tirat, no se en sap. l'esquerra. Sí, és que l'han tirat. En este cas, jo l'emparo en la dreta, perquè és zurda. Se la prepara en aquests A moments. veure com li dic. Per mig. Torna Victòria a restar-la. Ara ha apretat un Cap a poc. l'altra banda del carrer. Ja ha topat la volta. Sort que s'ha topat, eh? Si no... Sí, a veure Irene. Està esperant a tindre el millor. Se defen Mar, Ai. Molt bé. entre Irene i Mar, els bona dos, eixa. pilotejant. Endavant. Eixa li ve molt bona Mar, la tira fora i fa el 15 i la partida per a l'equip de Vicor. Que partida en vist més bona, Sí. Parla molt de nivell, han tingut que treure el millor xoc l'equip de Vicor per a poder fer-se en la partida. Sí. La veritat és que l'equip blau també m'ha agradat molt a mi, Sí, realment ha fet una final digna de la competició Sí, que sí. ha estat fent. Sí. O sigui que 3 jugadores que han jugat molt bé. Jo crec que el moment clau ha sigut el principi de la partida, no? Probablement que diguem, Sí, el se n'ha perdre i se anat- joc al res, sí. no? Quan havien començat elles al 10. Sí, el primer joc,
no han començat massa bé, han perdut el joc. Ahir, a partir d'ahir ja té avantatge l'equip roig perquè passa el traure i ahir s'han perdut un poquet, però després, durant la partida, jo crec que han estat ahir i han estat valentes, no, Fradi? I han aguantat. Però, com comentem, Paro és una jugadora que entra sempre més en xoc conforme va avançant en la partida i ho acaben de veure. Jo crec que salva l'arma secreta, que ha sigut la pilota que s'han guardat, perquè així i tot ha tingut l'oportunitat de fer un bal ara quan no se l'ha botat massa bé. Quan t'ha tret la pilota, anava en 30 neta. Sí, exacte, correcte, que a favor dels blaus. Canvia la pilota i canvia la partida. Sí, correcte, així n'ha sigut, així n'ha sigut. Sí. O sigui, que el que comentàvem, al final, l'arma secreta un poc és la que ha definit la partida al remat, no? Però bueno, està clar que evidentment la competició que ha fet l'equip roig, l'equip de Bicorb, ha sigut també espectacular. Només va tindre una partida perduda en una de les semifinals contra, no? La partida anada contra Beniparrell. Sí, va perdre contra Beniparrell, allí en el carrer de Beniparrell. Bueno, està anat també, hi ha un equip també. També. La veritat és que també, no? El que anar salint en el carrer d'ella, també és un equip potent, fort. I res, que sempre no és igual, i tens que perdre també, no... Que guanyin també l'equip contrari, tampoc passa res. Evidentment. No totes juguen, per això, i el que comentàvem, hi ha molt de nivell, diguem, entre aquests jugadores, i evidentment aquests dos són les dues figures avui, però totes poden guanyar a totes. Ens comentava l'altre dia també Victòria, que una de les coses interessants és que, clar, des que s'han professionalitzat també, estan començant a jugar en més jugadores, i entonces també... Sí, a veure, això és una cosa nova per a elles, perquè jo també sóc l'encarregat, o diguem, el que controla un poc les partides de les xiques. La veritat és que fer els equips és complicat, perquè, clar, tampoc n'hi ha una plantilla molt ampla, però, a veure, elles estan ara jugant en jugadores que no havien jugat mai, i la veritat és que estan passant-se molt bé, estan fent molt bones partides, i la veritat és que jugar en aquestes dues xiques, per exemple, les companyeres també es fa evolucionar. Veiem ahir l'alegria de les campiones, recordem, 6è campionat consecutiu per a Bicorb, evidentment l'equip dominador en aquests moments del raspall femení. Sí, juguen les dues jugentes, les dues que dominen avui en dia l'escalafó, i res, i si juguen juntes, doncs encara millor. Bueno, veient així les imatges un poc de l'alegria, recordem que la victòria i el campionat ha caigut del costat de l'equip de Bicorb, amb el resultat de 40-30, es queda a casa, evidentment, satisfacció local, pel que veiem, no? I nosaltres, bé, anem a acomiadar-nos així, mentre veiem a les campiones com celebren la victòria, i també li diguem adeu als nostres col·laboradors. Gràcies, Moro, per la col·laboració, i a Freddy. A vosaltres, gràcies. I bé, ens n'anem, no sense abans recordar-los que poden tornar a reviure esta i altres anteriors retransmissions de la temporada pel nostre web o les aplicacions de Apunt Mèdia, i que la setmana que ve la pilota continua en esta casa, en este cas per la televisió, on podran veure la 47 edició del Campionat Autonòmic de Galotxa. Trofeu El Corte Inglés, el trofeu de la Galotxa, entre Montserrat i Quart de les Valls, al Trinquer de Faura. Això és tot per la nostra part. Fins a una pròxima ocasió. Adeu.
Gracias.